Jo tenia un tiet que també feia missions secretes, pel que li deia una veu. Ah, era mossèn, li deia Déu. No, era la Siri, es confonia, era tonto. Senyores i senyors, nens i nenes, des dels estudis de Tarragona Ràdio comença el No Som Ningú. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. I avui parlarem sobre el live action de les espies de veritat o el que és el mateix, els àngels de Charlie. I vingut des d'una càmera d'alta seguretat protegida amb proves de gincama d'esplai, Pau Corbalan. Hola, molt bones! Amb tots vostès, l'expert en espionatge químic, Pau Melero. Petons secrets! Que malament sona Petons secrets, sona Petons robats. I el nostre Charlie personal, qui ens dona les nostres ordres, Adrià Jurado! El que viste i calza. I calça bé, té bones sabates. Endavant. Benvinguts al No Som Ningú, el teu programa de cinema de confiança. Agrair, com sempre, a Tarragona Ràdio per l'espai, a l'Anna Darby per les magnífiques veus en off i a la tècnica Sílvia Garcia per fer possible aquesta retransmissió. Guapa, intel·ligent! I també donem les gràcies a Ràdio Cambrils, que també sonem per allà. Molt gràcies, important. Ràdio Cambrils. Gràcies, Ràdio Cambrils. Però sonarem dimecres. Dimecres. Ara a Tarragona i demà a Cambrils. I l'endemà al món! Uau! Doncs el passat cap de setmana van ser els BAFTAs, els Premis de l'Acadèmia Anglesa. I BAFTA. bé, com totes les gales prèvies als Oscars, serveixen per veure una mica com aniran els Premis de l'Acadèmia Americana i tal, no? Així que anem a revisar una miqueta com van anar els BAFTAs. Som-hi. Cònclave rep el BAFTA a millor pel·lícula i es reforça per la carrera pels Oscars. La carrera del papa francès per morir-se sembla que també reforça el film de Berger. The Brutalist també s'emporta 4 estatuetes de màscares lletges, que si no heu vist mai un BAFTA, la veritat és que són lletgíssims. Niqab, la pel·lícula irlandesa, es talla en els BAFTA i s'emporta el millor debut britànic. La pel·lícula que plasma un grup d'Irlanda del Nord que volen recuperar la seva llengua i que més reivindica l'Irlanda Unida i tal. Bueno, una pel·li que ningú s'atreviria a fer a Catalunya, perquè som una mica pensits, no? Perquè no ens atrevim a fer aquestes coses. Molt bé. Catalunya. Emilia Pérez evita la polèmica i s'emporta a millor pel·lícula de parla no anglesa. Tot i que el seu director sigui igual de racista que la Sofia Gascón, es van dur 2 premis, un per ell i un altre per la Zoe Saldana, que en mal moment va escollir fer aquesta pobra pel·lícula. I ningú escolta tantes notícies. Doncs això, que és massa llarg i ningú escolta tantes notícies, que moltes coses britàniques i tal, i que l'important ja ho sabeu tot. Així que prepareu les crispetes, que comença el No Som Ningú. Cinema de proximitat contra tota autoritat. No som ningú, el programa del setè art que no sabies que necessitaves. El tràiler. Una secció per Una secció... Ai! El tràiler. Un bon dia a Montblanc. Una jove va traspassar la muralla. La Júlia sempre ha estat molt creativa, tot i que de petita el seu gran talent era fer veus rares. Va estudiar realització audiovisual, però també sap reanimar-te si t'ofegues a una piscina. L'esmat és fatal, però la plàstica treu sempre excel·lents. Es va formar en art dramàtic i va descobrir que no només sap interpretar personatges, sinó també editar-los amb l'After Effects. Sí, recordo quan treballava al cinema. Jo només volia crispetes, però vaig acabar amb una crítica de mitja hora i una recomanació de 3 documentals. La molt
Ha posat veu a projectes de doblatge, ha passat pels micròfons de la ràdio i s'ha plantat als escenaris. Si un dia la veus darrere d'una taula de so, darrere d'una càmera o darrere d'un mostrador, tranquil, que segurament ella és la que està portant el show. Jo no vaig triar tants oficis, ells em van triar a mi. Una història de micròfons, càmeres i moltes feines. Júlia Vila, el biopic que ella mateixa està muntant. Benvinguda, Júlia, benvinguda al No Som Ningú. Gràcies. Gràcies a tu per tenir un LinkedIn tan complet. Ostres, és que he flipat molt, dic, perdó. Sí. He fet tantes coses. He fet, sí. És que periodisme d'investigació, el que Sí, fa el total. Pau Sí. mirant al LinkedIn. A mi, fer aquesta secció m'ha conscienciat molt més sobre l'empremta digital que totes les xerrades de l'escola. O sigui, jo com a stalker ara, saps? O sigui, jo crec que s'hauria de fer aquest exercici, però bueno. Júlia, benvinguda. Benvinguts a tots també. Gràcies. Ens acaba de donar benvinguda al nostre Clar, programa. us beneeixo. No. Ens beneix. Sí. És d'agrair això. M'agrada molt la vostra humilitat, eh? Que també et dic una cosa, ara has trobat les coses bones al LinkedIn, perquè el LinkedIn tothom sap que és com el Facebook bo. Clar, tu Facebook? arribes, Ostres. tu busques per TikTok o per coses rares i ja no és tan divertit tot. Que potser tengo mi lado oscuro allà, eh? O és més divertit. Ah, clar. D'aquí potser em fan fora de totes les feines que tinc. Pot ser, també. No, sisplau. Júlia, meravellosa persona. Bueno, ara hi ha un tema, és que ens hem inventat una cosa nova per la gent que entri en aquesta cosa nova. Aquesta cosa nova. Què és? Descobrint el convidat. No, ja està, no fotis que tu li havies posat veu, Pau. Ara tornarà a sonar. O sigui, hem d'intentar... No. Tornarà a sonar ara, això? No, hem d'intentar fer una mica de ràdio. O sigui, la cosa és que anàvem a enllaçar... Aquí ho posa, Què? Convidar el saluda i passem de forma natural a entrevista. Sí, però- Això vol dir... No sé què, i ara li farem una petita entrevista al nostre convidat. No, I això si jo també ho he entrava com de fons, cap a dalt, però no passa res! Això també t'he de dir que és una petita cosa que a mi m'ho arribes a explicar 5 minuts abans i jo Mamons, t'ho preparo, però si estava aquí, jo no ho he... És igual, no passa Jo res. no A sé. ningú li interessa les nostres... Júlia, com t'ha vist la pel·li? Exacte, T'explico com t'ha aquesta vist? pregunta. És una pregunta típica. Vas directe, aquí? Sí, directament, ja no Sí, tenim heu més temps de tallat aquí i perdre. dic, bueno, estaran parlant, deixa'ls parlar. Sí, ja, com quan- t'ha Sí, vist la sí, pel·li? És sí, una sí. pregunta que em vaig inventar jo. Una mica d'analisme. Però bàsicament, sempre es pregunta, hòstia, com has vist la pel·li? Però la pel·li també t'ha vist tu. A lo millor la pel·li no t'ha vist en el millor moment. Com t'ha vist aquesta pel·lícula tu, Júlia? Des que eres petita, a lo millor... Saps? Jo, mira, t'ha dit el primer cop que la vaig veure? Sí, sisplau. Saps aquell... jo crec que devia ser el 2011-2010, quan encara funcionava tot lo del Mega no sé què, que era com una pàgina pirata que hi havia infinitament... El Mega, sí. I la vaig descobrir i vaig dir, què és això? Clar. Dic, què és això? Dic, noies lluitant, i dic, però què és això? I llavors me'n recordo que la vaig mirar en bucle, vaig tindre la mala sort de mirar-la també en latino, que no és una cosa que no recomano a ningú. Bueno, I des d'aquell moment, clar, era petiteta i després ja vaig descobrir que hi havia una segona part i em vaig tornar bogíssima. I crec que és la pel·li que dius, a part de Mamma Mia, que és quan la vull mirar, quan necessito estar una mica tal, però quan vull estar a la meva zona de confort, és la pel·lícula recurrent de sempre. Zona de confort, hòsties, eh? Això un psiquiatre... Bueno, sí, broma. clar. No, doncs... Pau, que mires Marvel. No, no és la meva zona de confort. La meva pel·li de confort és Forrest Gump. Què? Sí. Ah, sí? Sí, no és broma. Això mai ho havia compartit aquí, De però veritat? Sí. De totes les pel·lis que hi ha al món, Forrest Gump? Sí, de confort, sí. Buba la gamba? Sí, Buba la gamba. Buba al camp. Doncs molt bé, i ara... Teniente Dan. L'has tornat a veure, ara? Sí, Val. clar. Molt bé. Molt bé. Ets nivell... T'agrada veure-la més en persona o ets la típica amiga que... Oh, és que aquesta és la meva pel·li preferida. Per caure'n bé, t'ha d'agradar. No, jo crec que si no t'agrada, doncs no t'agrada i ja està. Sí que és obligatori, per exemple, que les meves amigues, sobretot la Drew Barrymore, que és una de les protagonistes, que estic obsessionadíssima amb ella, Molt bé. vull dir, amb la meva parella o amb el meu germà i tal, és com, per què no la mirem? Clar. I si no li agrada, doncs no sé, però jo soc de les típiques fans que dic, ja les tinc en DVD, crec que inclús la tinc en vídeo, rotllo Molt de... bé, VHS, eh? Sí, Molt a més bo. no... I, bueno, pot agradar, no pot agradar, dubto molt que no t'agradi, vull dir, perquè està Clar. super molt bé i jo la recomano a tothom. O sigui, tu no la consideres un guilty pleasure. No consideres que sigui una pel·lícula que és... M'agrada, però clar, no ho puc anar dient per allí. No, tu dius i... no, jo punt. dic a Molt tot bé. arreu. Les i banderes tant. d'aquesta pel·lícula, eh? I T'agrada. tant. Sí, al cine això, tu fas bandera d'això, eh? Jo intento... L'has Els cines- recomanat mai al cine?
Aquesta no, perquè clar, ja no em pregunta la gent, Bueno, però clar, clar. intento... Però quan Algun surten? cop m'ha passat que m'he equivocat en coses de que anava a la pel·lícula Ah, molt bé. i jo dic, no, és un drama, no sé què, i resulta que era eròtica, va la família amb els Hòstia. 4 fills i llavors és divertit, no? Bueno. M'ha passat, però, La festa de les jo inclús... salsitxes, Ui, Ai, molta gent va totalment. marxar d'aquí preocupada. Totalment. Però algun cop que estem fent alguna conversa i tal, és la que acaba sortint sempre. Clar. Perquè ho té tot. Vull dir... I t'has trobat que la gent la sol acceptar? Sí, Sí. jo crec que sí. Vale, ja ho Sí. veuràs nosaltres si l'hem acceptat o no. La tertúlia veure. també li he dit. Això després en parlem, però recuperant el tema de la feina, perquè tu treballes al cine avui dia. Els caps de setmana, sí. Sí, cinem més aquí de la D'aquí, terra, de Tarragona, sí, molt sí, bé, sí. molt bé. Fem falca o no? Publicitària. Bueno, a veure, si ells volen... Li direm, I no? cine, vull dir, no cal que digui, com vulgueu el drus. Bueno, clar, és que hi ha 2 a Tarragona. Ja, Farem Han falca d'anar al de... teu. Heu d'anar al cine de la Júlia, El que està més lluny, diguéssim. el que està més lluny. Ja està. Exacte. Que si aquest cinema, que està més lluny del centre de la ciutat, volgués de sobte donar-nos algunes entrades, perquè nosaltres setmanalment fem un programa on 1, 2, 3 people, 3 persones, anem al cine i consumim. I estaria bé que els nostres seguidors i seguidores també tinguessin entrades gratis. Així que cinema que està una mica lluny del centre de la ciutat de Tarragona Que comença per la lletra O. i acaba I per la acaba lletra per INE, saps una mica? Tenim aquí una treballadora vostra que l'acabem de segrestar i si no us doneu entrades gratis, Per favor. el diumenge no va No, treballar. no. T'imagines, de sobte? No, home. No, però bon rotllo, no? Creem ponts. Sí. Jo puc creem comentar ponts. amb el superior. Sí, saps? sí, Diu. Sí, comenta-li, Perfecte, comenta-li, perfecte. molt bé. I com Perfecte. això ho penjarem a xarxes, també. Com a treballadora del cine, si algú ve i et diu hola, vull crispetes salades, però posa'm 4 dolces. No, és que et diuen, pots anar fent una capa salada, una altra dolça, o et diuen Veus? un Val, 30% Pau, sí. salat amb un no sé què i un amic, aquests ho diuen. Estic Els boig. més normals són mitat i mitat, però segur, hi ha els típics que diuen per capes, o en vertical, o 30 per aquí, o 20 per allà, i 40 per allà, vull dir, Mare meva. sí, n'hi ha Quatre? d'aquests així. Quatre? Sí, 4 així. No, sí, en plan... 1, 2, 3, sí, Ui, sí. masses. No, clar, i tant. Sí, Venen, Sí, venen. sí, Que sí. Pau ha ja demanat, està. no, treu-me Ja més posant masses. És que potser tens un d'aquests desgraciats aquí sentat a taula Sí, i no sí. sóc jo, ni és ell, No. és justament el que Soc ha jo. preguntat. Sí. No, però és molt comú, vull dir. És comú, És molt Genial, comú, genial. Vaya Fantàstic. criminals de guerra que hi ha pel món. La gent... Bueno. Tranquil·lament caminant. No, que em sembla molt fort. A part del món del cine, Adrià, A part del món del cine, has fet més coses? Sí, he fet cosetes. Has fet coses relacionat amb el tema doblatge? Què He has posat fet veu a en aquest? dos pel·lícules de l'Amazon Prime Video. Epa! Quines pel·lis? Hi ha, que les és que vagin a hi ha veure. una que no és tan coneguda i una altra que potser l'estrena sí que va ser una miqueta més top. Oh. Una es diu Los dos amores de mi vida, que és de les típiques romanticones que et mires quan no saps què mirar, i l'altra es diu Jackpot, que està protagonitzat per no sé, el John Cena i no sé qui més, i aquesta és una mica més d'aquestes comèdies que diuen més paraulotes, que aquest és com el meu tarannà, perquè l'altra era com... Tenia un personatge que era petitet, deia una frase, més sempre... Al tindre la veu femenina, dolceta i tal, sempre em tiren més per les nenes. El segon sí que em van dir d'interpretar una dona més madura, amb veu de super així extravagant i tal, i vaig flipar una mica. Recordes alguna línia que ens puguis fer aquí en exclusiva? És que només, a la primera pel·lícula, jo va ser graduar-me i llavors justament una directora que és pràcticament de les millors d'Espanya, que es diu Marta Dualde, em va donar l'oportunitat de fer i només deia, estamos aquí per apoyar-le. Però però sisplau, optimista. com ho feies? A veure, traiem un momentet de sintonia. Era com que, us poso en situació, Sí, estava com vale. el professor, em pregunta directament, ¿qué haces aquí? què haces aquí? I jo li dic, rotllo, estamos aquí per apoyar-le. Molt bé. Un gaudí per aquesta noia! Home. I la segona, si us soc sincera, ja ni me'n recordo. Perquè això que has dit, Pau, Sí. un gaudí per aquesta noia. Vaja. Aquí hi ha Ara. un tema, Actors i actrius de doblatge haurien de tenir premis. I tant. Perquè la nostra amiga, La nostra amiga. presidenta de l'acadèmia, va dir que no. No, jo crec que sí. Que no calia. Sí. És més, a doblatges en si hi ha un petit premi que no té un reconeixement, que potser surt a Diario Toledo i m'entens? Vull dir, es diu Amb Premios respectes a Retakes, Diario Toledo... Sí. què tal? Hòstia, però com em es diu el refereixo, premi? es diu Premios Retake, Retake. No m'agrada. perquè No. fas takes, vas per Sí, sí, takes sí, i llavors fas però- com el ri. Però hi ha actors i actrius hiperimpressionants guanyant premis i tampoc se'ls hi dona aquest... L'últim va ser el cas de la Maria Lluïsa Solà, que va Sí. ser que, inclús la ara em direu... La seva actriu. La Sí, Sigourney va- Weaver. És que no anava a dir el nom perquè dic, Sigourney Weaver. va haver un reconeixement i jo crec que és totalment vàlid. Potser no tant, o jo què sé, o potser fer un premi general al millor doblatge Sí. en català, per exemple. Molt bé, Sí. és que això es va discutir aquí, i li vam discutir a la directora perquè... Bueno, no li vam discutir, li vam plantejar, Li vam plantejar i ella va i ens va donar la dir seva que no. opinió Ens va i enviar una mica la nosaltres no vam poder dir res. Com li diries tu el premi? Perquè jo tinc un nom bastant bo.
Premi a doblatge. Però tu tens un nom... Premis de doblatge general. Clar, un premi sí. general. Jo Sí, crec que haurien d'incloure's en el Gaudí. No Clar, fa jo falta. crec que S'hauria hauria d'incloure els d'incloure. Gaudí, però si de sota fos una gala només del món del doblatge i es donés al millor doblatge dramàtic, al millor doblatge de comèdia, m'ho invento, com es diria aquest premi? Doblacat. Sí, jo diria Premi Cordes. Premi Cordes i que fos de les cordes vocals, saps? Sí. I que llavors poguessis fer com una arpa. Si és tot premis arpa. Saps, unes cordes i... A mi m'amolaria bastant. A mi em justeix, no passa res. No, Pau? no passa res, Però però... amb altres temes, quan toca tu treballar amb això, tu pots veure bé tota la imatge o només et deixen No, veure... tu tens en tot moment la pantalla. El que passa Sí. que, clar, el que has de fer és sincronitzar Clar. els llavis amb... I, clar, no... Si és molt curtet, jo m'aprenc el text i ja just dispares. També et dic, si és una cosa en anglès, que és generalment el que em toca, si diu, oh my god, doncs ja sé que dius, oh Dios mío. Però un cop que vaig haver de posar veu a un drama turc, que no entenia res, clar. és molt difícil pillar les referències Clar. i tot. Llavors, Telenovela turca has fet, eh? I no tens algú Gràcies. que t'està De ajudant part de totes allà? les tietes, gràcies. No tens algú que t'està clar, ajudant allà? a l'estudi entres és com molt... Clar, no et diuen, aquesta pel·li va tal, surt tal, perquè, clar, tu dobles per Sí, rols, sí, sí. vull dir que no sé de què va. Et fan una sinopsi, pues és una xica que està muy no sé què, i després se'n va no sé què, vale, i al final tal, i ja està. Però no, o sigui, jo no sé, vull dir, potser poso Clar. veu a 3 escenes i no sé què estic fent. I llavors tu estàs allà amb la directora, el tècnic, les teves companyes i companys, i tu vas fent, tens generalment un visionat, perquè clar, es va així, perquè com més tardes, més Sí, sí, sí. perds diners. Sí, sí. Llavors es fa un visionat, després practiques, si no estàs molt segur tornes a practicar i al final et tires i ara és més fàcil perquè és digital i pots repetir o el tècnic t'ho pot moure i tal. I la gent ja no fuma a dins. Va, Jo això devia és- ser Clar, després clar. per la veu. Però t'ho imagina't aquí fumant, també. Oh, però això segur que es feia el doblatge. A mi de- m'encantaria, A mi me posaria una mica, també. M'agradaria una mica, però devia ser dur. No, però ara en el tema... O sigui, has dit una cosa que m'ha sorprès. Perds diners si no vas per feina. Bueno, és com que els estudis els interessa, clar, també has d'anar molt ràpid, vull dir que tampoc pots estar 3 hores per gravar-te una línia, vull dir, a més, potser a mi em convoquen a les 11 fins les 12 i si a les 12 no surto, l'altre que ve convocat a la 1 no pot començar perquè és com molt així, el primer que van fer, no sé si van haver-hi també algun tema d'aquests o que no sé què, i al final me'n recordo que vaig estar convocada a les 4 de la tarda, però fins a les 11 de la nit no hi vaig sortir. Perquè Mare potser, de o Déu. per companys que tiraven, o sigui, és cada pel·lícula i cada doblatge és un món. Sí. No, quina passada. I recuperar una miqueta sobre el cine, i ja potser tancar una miqueta. Sí. És tan romàntic treballar al cine com a Cinema Paradiso? No. No? A veure, tenim la sort, almenys parlo pel meu cine, que està més lluny de Tarragona, que l'ambient està bé perquè som joves, la majoria, vull dir que és... Bé. Però, clar, vull dir que la gent potser idealitza... O la gent pregunta, i quan acabeu d'aprendre què aneu? Entreu a la sala, mireu la pel·li? Dic, a veure, amor, vas a la sala 1 i en 17? Vull dir, pràcticament cada hora n'hi ha... O sigui, no podem... Ja. I la gent que ve molt, o quan hi ha moltíssima gent, a vegades acabes una mica agobiat. I alguns dies que estàs guai i t'ho passes bé, però vull dir que no vinguis amb la idea de que pujaràs i tiraràs tu la pel·lícula i després ve de no sé què. Vull dir que vas allà, fas la teva jornada i te'n vas. Que el cine també és cine... O sigui, quan es parla de... Us treu No crispetes? s'ha explicat. Ai, tot Ai. O si No, us però molesta un client des de... No, tenim altres mètodes, però el que passa que jo vaig ser a vegades... A veure, això, vull dir... Heu pillat algun cop? Sí, és just el que anava a dir. Detecteu les parelles d'última un fila, dia no? jo estava... Ui, és que clar, quan et diuen de 10 filles Posa al una- lateral... Ja. M'entens? Clar, I llavors sí. algun cop que vas al lavabo i hi ha 4 peus i dius... Opa! O coses que ens hem trobat netejant les sales, Però també. al lavabo... Però a la sala de cinema... Sí, a la sala i tant. Pau, No, no normalitzis el que tu t'agrada. No, jo... Que va, No al aneu lavabo, al tio, cine més a fer per això. olors. No, aneu al aneu, cine no a fer aneu, això. no aneu. Si heu d'agafar el cotxe, pagar una entrada, aneu al Que a més cotxe que directament. ho hem de netejar després nosaltres i queda com Molt més... lleig. Acceptaries si ho netessin ells? Ho has dit, tipo, no, la putada és netejar-ho després. Vale, si ho vols fer sí, però després té el mocho... Però és que és com no cal, vull dir-te... No, òbviament que no. Era performance. Clar. Doncs ara que hem conegut a la Júlia com a persona, volem conèixer la Júlia cinèfila. Sí. I per això t'hem de passar, com si fóssim la policia, un DNI. Vale, això és molt senzill, és un DNI, o sigui, nosaltres ara t'hem fet preguntes com més... hem estat una estona xerrant i tota l'estona, ara no, ara s'ha d'anar el màxim de ràpid possible, Ai. vale?
Jo et faig una pregunta i passa palabra. L'únic que no hi ha passa palabra. És un concurs. Sí, que si no... Has d'anar ràpid. Però si no la sé, què dic? Passa? No, segur que la saps, és perquè igual. va sobre tu. Has de respondre. Ah, va, sobre mi. Sí, Sí, parla no, del teu jo Tens els ulls consumidora de marrons, cine. saps? No. Sí, però parla del teu jo consumidora de cine. Ara veuràs. I Vale? comença en 3, 2, 1, ja! Cada quan vas al cine? Cada dia. Crispetes salades, dolces o altres crims de guerra? Salades. Comentes la pel·li o estàs en silenci? Silenci. Primeres cites al cine, sí o no? Sí. Sala de cine o sofà a casa amb alguna plataforma? Sí, no. Pixar enmig de la pel·li o aguantar-se fins al final? Aguantar-me fins al final. Saga franquícia de pel·lícules preferida? Loing State, les de Los Juegos del Hambre. Sala de cinema que més t'agradi anar? Qualsevol del cinema on treballo. Que bé. T'agrada el 3D, sí o no? No, Els musicals, sí o no? m'encanten. Si haguessis d'eliminar una pel·li de la història, quina seria? Emilia Pérez. I per què has triat la pel·li dels Àngels de Charlie? Perquè estic obsessionada amb la Drew Barrymore. Vale, Perfecte. crec que tenim rècord, Quin... 39 segons amb 20. Però que rebentat! Nou rècord! Però que flipes, Però has anat... Però que ha batut el rècord. Abans el rècord el tenia la Maria i la Guio, oi? En 44 En 44 segons. No, molt bé. Carai, molt carai. bé. Increïble, molt bé. No, res. Mare meva. No sents que està entrant algú per aquí? Sí, però sóc l'únic que està aquí emocionant, mamons? Sí, O si sí, no sí, em torno sí, a deixar no, que sols. sí, que sí. Comença! No, que collons comença? Entra l'Oncoi! Recordem que hi ha premi a la persona més ràpida al DNI Cinefina final de temporada, així que de moment el premi el tens tu, Júlia. Vinga, va. I ara anem amb l'Oncoi. L'Oncoi, bàsicament, és que aquí... Oncoi és de... Oncoi ho poso. Tenim mandangues aquí, tu ens has portat una mandanga, Sí. i una mandanga teva amb una altra mandanga d'aquí de la taula. Què ens has portat, Júlia? Val, jo és que sóc ultra montblanquina, com ja ho podeu saber. molt Un bé. drac. Llavors, Espera, no. Montblanquina i a més que m'agrada veure de tant en tant, no? I us he portat això que és la bevenda, que això ho fem a Montblanc, que és com un correbars, però pels portals, com que és un poble medieval. Clar. A cada Molt portal bonica. hi ha una beguda coneguda de Catalunya, i llavors allà és un despiporri, perquè a més hi ha portals que estan relativament junts, llavors te fots un I xupito de ratafí, l'altre d'aiguardent i acabes una mica... Quan ho feu, això? Sí, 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 Això per la setmana medieval. Així que ja esteu venint, La gràcia és que hi ha un got que té una malaltia, una pandèmia d'abans. Còlera, pesta... Hòstia, que xulo, I com que cada any hi vaig, perquè clar, jo consumeixo Blue Bo, Cultura. en tinc 3 o 4 i dic, mira, doncs porta'ls que així queda molt xulo. Molt bé. Doncs moltes gràcies, moltes gràcies. No calia, sí, I calia. què et vols endur de la taula? Ai, és que hi havia moltes coses. Hi havia moltes Hi coses. havia Sí. moltes coses. Però hi ha hagut una que t'ha cridat, crec, bastant l'atenció. Sí, perquè jo dic, és que no vull amb respectes, vull alguna cosa que em serveixi. Llavors, de lo que he anat mirant en aquesta estoneta, dic que he vist uns mitjons allà que dic, mira, tampoc soc molt fan de Pokémon, però dic, me poden anar bé. Aquests mitjons ha de... Que no de Pikachu? No, que no tenen no és Pikachu, és Pikachu. És Pikuchu. Pues el Picucho. El Pikuchu, Sí, el Pikuchu. de la saga Pokémon, ok? El Pikuchu de Molt bé. Pokémon! Molt bé. Increïble. Això amb un tratge per una gala, Estupendo. estupendo, és meravellós. No, totalment, la veritat. I dit això, ara sí intentem entrar en el tema pel·lícula. Molt bé. No som ningú, el programa que escolten Harry Potter mentre guanya punts per Gryffindor només per respirar. Som els del No Som Ningú en directe al 96.7 de la FM a Tarragona Ràdio. Estem comentant el film dels Àngels de Charlie amb la Júlia Vila. I ara que ja hem conegut una mica la nostra convidada, anem a parlar pròpiament de la pel·li i, per tant, la refrescarem amb el resum més resumit de la història. El resum del film. Portat per l'Adrià. La pel·lícula que comentem aquesta setmana està dirigida per Joseph McHinty, aka Josep McGinn, i es va estrenar el 3 de novembre de 2000 per Sant Martí de Porres. Doncs comencem. Aquesta pel·li va sobre 3 espies que treballen juntes i direu, són de la CIA, són del KGB, de l'MI6, del Mossad o del Servei d'Intel·ligència xinès. No pas! Són espies d'un multimilionari que es diu Charlie. Però es podria dir Siri, perquè aquest Charlie només parla per un altaveu.
Sigui com sigui, que la pel·li aquesta dels anys 2000 està inspirada en una sèrie dels 70 del mateix nom on canvien a totes les actrius, menys a la maleïda veu. I bé, la trama tampoc és res especial, quasi una companyia que vol accedir a totes les dades de milers d'usuaris al món. Realment, com es nota que eren els 2000 i encara no existia Facebook. Però, tornant a la trama, aquesta companyia en realitat és la que contracta les espies en un gir de guió que la pròpia pel·li et diu que passarà i només volen les dades per descobrir qui és el Charlie i matar-lo, perquè es veu que en un passat va estar amb un paio de l'exèrcit i vol venjança i no sé quina merda. Encara que això és el de menys, perquè sembla que l'únic que importa en aquesta pel·li són les escenes d'acció trepidants amb patades voladores, les escenes provocatives per enganyar homes per aconseguir coses i l'alleujament còmic del Bill Murray. I una obsessió amb les coses de temàtica japonesa. Bé, l'únic que puc dir, anys 2000. Fin. Encara que el seu guió no és res de l'altre món, el film té un ritme trepidant i unes espectaculars escenes d'acció cos a cos, coreografiades al més pur estil Matrix. Fernando Morales, Diari El País. El resultat final és com un mínim confús, visualment elegant, esporàdicament entretinguda, però amb massa freqüència esgotadora. Caroline Westbrook, de Empire, que va fumar aquell dia, la Caroline. Alternant entre diàlegs expositius i una tècnica executada de manera penosa, d'allò més insultant i evident. Àngels és putinera i està sobrecarregada. Nathan Rabin, de AB Club. Hòstia, quin bon català, no? El Nathan aquell. Sí, no, Déu-n'hi-do. Joder. Bueno, esteu d'acord amb la crítica professional en alguna cosa? No? No he escoltat a caps dels tres. Així que jo fer cas a la Júlia, que és la persona que ha vingut aquí avui. Sí, tu, Júlia, quina és la teva opinió de la pel·li, aleshores? Jo crec que també ens hem de situar a la bombolla dels 2000. Molt bé. Sí? Primer de tot, hem d'entrar ja aquí, a la bombolla Directe, 2000, directíssim. O sigui, abans de la crisi, en No, hem d'entrar ja aquí directe. La bombolla dels 2000, tu als 2000 quina edat tenies, Adrià? 0 anys. I tu, Pau? 0 també. I tu, Júlia? Jo tenia 2 anyets, al 2000. Jo tenia 3. Bueno, mira, Bueno, segueix sent el veí de la taula. No, sí. Vull dir que anem a parlar dels 2000 quan apenes teníem... Però els vam viure de nens. Bombolla, clar. És la nostra nostàlgia. Clar. Aquella època on estava, els nois anaven amb cabell de surfer, tot i viure a Burgos, saps? I el cabell així com cremat, no? Amb un collaret de... De tauró. Que tu diràs, tauró de què? Tauró, que l'han fet amb el sobrant de lo que sobra de la petroquímica. Sí, potser era de peix abissal, d'aquest que ha sortit ara nou, que es va morir, pobret meu. D'un just de la peixateria. Doncs clar, però tot i així dintre d'estar a la bombolla del 2000, clar, dintre de ser el 2000, amb quina pel·li la compararíeu de la dècada com per dir, vale, és que és més o menys aquest rotllo? O sigui, quin tipus de pel·lícula hi havia en aquest rotllo? Kill Bill. Sí, jo crec clar, que sí. Té el personatge aquell, que és la mateixa actriu. Sí. I de fet, el coreògraf de les escenes d'acció i arts marcials era el mateix que surt a l'escena de l'avió. A l'escena de l'avió, jo crec que sí. el japonès aquell que estava... Mirant dades avui, ho he mirat. Ho sé. Però una cosa, a vosaltres us agrada tant... O sigui, les escenes d'acció, aquí, és més, la crítica bona professional diu que són escenes que valen molt la pena i jo, francament, a mi no em van apassionar gaire. A vosaltres us van agradar les escenes d'acció? Les escenes d'acció de Ángeles de Charlie demostren més coherència de grup que no totes les pel·lícules de Los Vengadores. I ho dic aquí. I aquí queda. I ho dius tu, eh? I ho dic jo. Tenen molt més ataques grupals i més combinacions i combos que no X-Men i Vengadores, Quatre Fantàstics, m'agrada absolutament igual. Ángeles de Charlie demostren habilitat conjunta i comuna per batallar juntes. Clar, aleshores potser no és culpa del coreògraf, és culpa de la tècnica cinematogràfica de qui portava la càmera. No, però del coreògraf, o sigui, de dir, vinga, salto, fuà, i es junten els braços. Està molt bé. I s'agafen per fer les patades conjuntes, hòstia. I que no és el mateix que dic, en una escena faig un cop de puny i a l'altra faig l'altre cop de puny, sinó que cada escena tens qualsevol cosa i dius que en quin moment t'agafes una manguera per cremar no sé què i visualment allò és atractiu, jo crec. Super exagerat. O sigui, jo, perquè m'ho he pres com una paròdia, O sigui, jo perquè veient-ho ho he vist com una paròdia. A veure, ho veus més de gran i dius com poden fotre un salt de 3 metres escalant una reixa i pràcticament la passen en 2 segons. Sí. Però crec que també era és el que he dit, Full 2000 i era com aquesta cosa és que han de ser increïbles, perquè són àngels i han de ser increïbles i han de fer de tot. De fet, al principi de la pel·lícula, quan estan a l'avió,
la Drew Barrymore que està amb la màscara aquesta diu otra peli d'acció d'estes. Sí, és veritat. Sí, això sí. És possible que la peli ja es prengués a broma a si mateixa? Té tota la pinta. Jo no ho sé, Jo crec que sí, no? Les pròpies no? Jo crec que està molt a full a tope, però... Però pots estar molt a full en la conya. Sí, però no crec que tinguessin la cosa de dir, farem aquesta pel·li que intentarem que sigui d'acció i tal. Jo crec que estaven molt a tope, Sí, però pots estar molt a tope a lo Tarantino, també. Sí, en plan de dir, però... jo sé que faré una cosa que no és la convencional que s'espera de la gent, però que serà una cosa que en el fons la faig perquè tindrà més gràcia, semblarà més còmic. O sigui, jo crec que volien tindre l'acció... vinyeta, Clar, òbviament, tenien moltes coses còmiques i el que comentava abans fora de micro, que era com aquests efectes d'ensec tires un làtigo i se sent... I era com que no... Potser la primera és més còmica, amb una mica d'acció, i la segona potser ja parla una mica més de la part més fosca, però crec que tampoc se'n fa ni pesat ni que vulguis dir això de que l'estan fent perquè volen rebentar taquilles i volen tindre diners i tal, sinó que jo crec que ho van fer amb ganes. Sí, no, crec que amb ganes del que diu el Pau, de saber el que són otra pel·li d'acció més, perquè vaja, l'explosió final, que una sola explosió rebenta com si tot l'edifici estigués ple de dinamita. Però això passa a algunes pel·lis. Clar, per això, però que en aquella època t'ho fotien i ja està, i era rotllo Michael Bay i t'ho compraves perquè eren els 2000, perquè jo no crec que s'ho prengui molt en sèrio a si mateixa, i ho prefereixo, És que també té aquest altre moment de quan coneixen a la dona que els ha contractat, que diu, tu no seràs la dolenta? Sí. Perquè dius que jo des del moment zero que la veus dius aquesta tia. La dolenta. Sí, que a més, saps que és la dolenta? I a més la pròpia pel·li està dient, és la dolenta. Sí. És com lo de Nolan, però Nolan realment allà t'estava prenent el pèl. Si Nolan a Tenet va fer allò de no lo intentes entender. És veritat, sí. I no em diguis que no ho intenti entendre perquè, vull dir, no saps explicar-m'ho, que és el problema. Aquí senzillament és un de vens a lo que vens a hòsties. Sí. I les hòsties, sí, bueno, jo la veritat vaig xalar. Per molt que consideri que no m'han agradat tant potser com a Kill Bill, també hi ha 5 anys jo crec entre que mi. és diferent, jo crec, i a més que és això que potser tu mires de petit o tu mires la primer cop que és saps? I després mirant tantes coses i ja d'una visió més gran dic, a veure... És tal qual el que em va passar a mi, Tal qual. Clar, jo la recordava de més petit, de veure-la i flipar, de com volaven, la càmera lenta, jo era com... I ara la vaig veure ahir i la càmera lenta és en plan, què feu? Per què quan voleu no us moveu? O sigui, esteu quietes. És una... O sigui, volen de manera estàtica. I per què pagueu 2 cops? Perquè fa... Saps? És com doble patada. Però això és una tècnica, en veritat. Sí, això existeix a la realitat, a les arts marcials. No, però... No, sí. No, un moment, Adrià, no estem parlant del mateix. Jo ja sé que existeix la patada doble, però estic dient que la mateixa hòstia te la fotien 2 cops com per reafirmar que era molt hòstia. Crec que ara recordo a l'escena final també, que fan com doble patada. És la mateixa patada 2 cops. Però de 3 mil·límetres més cap allà, saps? És el mateix. Tipo, mira que aquesta ha sigut forta. Jo he dit que se m'han escapat 3... de les escenes d'acció, cosa que a Capitán Amèrica 4, que la vaig veure fa 3 o 4 dies, no va passar. Estàs criticant molt això, No estic criticant, estic simplement comparant. Però estàs fent un comentari? Estic fent un comentari. Llavors, escenes d'acció, fet. Jo us vull fer una pregunta. A quantes cultures el director volia insultar? Perquè, hòstia puta, Perquè tens... Insulta, no sé si són alemanys o alemanyes, aquella família. La cultura japonesa, heu dit abans, no sé quina obsessió tenia, no sé si com tenien l'actriu de Kill Bill, havien d'aprofitar a fotre Àsia. També la cultura índia, de sobte, hindú, o rara, que fan blackface, que unes pinta... O sigui... També et dic, el blackface... És de modernos, això. Sí, però em refereixo que hi ha... Això és de modernos. Igual que hi ha pel·lícules, que és el que dèiem, que ara tornes a veure Torrente i dius, això està més que cancel·lat, o això ho dius en aquest context, i allà potser ni sabien que era el blackface i ni sabien que estaven fent una cosa dolenta. Bueno, Hollywood fa temps que pel que sigui coneixen el que és el blackface. L'únic que així més sutil no passa res. Però ja en els seus anys els van fonar bé pel blackface. Perquè el de no contractar actors negres era molt fort, això. Jo el director, el que em refereixo és que imaginar-me el making-of d'aquesta pel·li se'm fa una mica incòmode. O sigui, m'imagino, no, clar, i ara faràs com un massatge amb una broma sexual. I ara aniràs al McDonald's i faràs una broma sexual. Ara vindrà un del paquet i tu li diràs no, me la podria haver fotut per la rejilla i ara faràs una broma sexual. I se'm fa una mica estrany. Per què a vosaltres una dona, perdó, li pega una llapada a un volant i no truqueu al 112? O sigui, i us poseu catxó? O sigui,
Fins a quin punt aquestes coses, abans ho has dit tu, sexualitat com per als homes i tal. Com veieu totes aquestes escenes? Masses? No, són rares. Són Són molt rares en La el del volant context és que actual. És molt heavy, sí. A mi em va fer com dir, hòstia, la quantitat de germans que hi haurà al volant. Ara Clar. te n'has de fotre la llei de llengua. Però quins referents hi havia a l'època? Quins referents hi havia a l'època? No ho sabeu, No perquè sé. no existíeu. Però Pau, tens el fre de mà. Paris- pots ja- Tenies 3 anys, però quins referents tenies tu? Els Teletubbies? Paris Hilton, per exemple. Paris Hilton. Clar, Hilton. totalment. Ara em ve aquí... Lindsay Lohan, la Britney Spears... Pamela també una mica, Anderson, totalment. totes aquestes eren superdivas hipersexualitzades que al final eren referents de l'època i al final allò era el que estava acceptat. Per sort, ja no ho està. Però abans era cul gran, tetes grans, tot de plàstic i allà estaven. Any Fantàstic. Els 2000, sí. Els 2000. Que era la moda 2000 era, Sí. Jo és el que per Que- mi més m'ha tret, però bueno. Però tot i així, tu abans has dit una cosa, no sé si estàvem fora micros o no, que era, et va sorprendre dones pagant. En plan, Això és fotent bo. hòsties. Jo crec que, ara no em sorprèn, però vull dir, quan jo era petita vaig dir, en sèrio, noies, en plan, que no estan plorant, vull dir, clar, tens una mentalitat de princeses o potser acabes de fer la Rapunzel i llavors te'n vas a fer una Sí. altra cosa i dic, hòstia, que guai, cine, que xulo, però a més no veig un paper que les noies estan plorant o que hi ha el company tal, i que li donen protagonista a noies, que a mi reparteixen hòsties, dic, hola, és Sí, cine, saps això? Vull dir, No, sí, que també té aquesta part, o sigui, sí té tot aquest component que és molt sexista, antic i de com es tractava la dona, però a la vegada té aquesta part de, o sigui, és que són dones al final empoderades en les seves feines i que ja són les importants dintre d'aquesta agència d'espionatge. Sí, per molt dintre que hi hagi que- aquest home darrere, misteriós, que no sabem qui és, Sí, m'ha però seguit l'altre fent una mica mal contacte, rotllo. que és el que fa el Boyle, Sí? sí. Ui, el Boyle, és, que bo, és, tio. és un inútil. Ell És l'únic que imbècil. serveix és per parlar amb el Charlie. No fa cap mena de feina Bueno, més. té un superpoder. Quin No ho superpoder? heu vist? El Boyle és l'única persona de la pel·li que té autèntics poders. Sí, tenim un telèfon mòbil. No, utilitzar els dits d'antena. Ai, És veritat. Increïble. És Jo que perquè pensava no em digui, que- després jo no digueu que pensava aquesta pel·li és anaves a prenen en dir sèrio. el fet de fer amb un sabó una pistola hiperrealista clar. amb les dents. Jo pensava que anaves a dir aquest superpoder. molt fort això Bueno, també. ja he conegut gent que fa coses molt boges, eh? Amb les dents? No. Ah, amb el sabó? Amb els dits. Sí. No me'n recordo què anava a dir, endavant. Bueno, vale. Molt bé. que són les importants de l'agència, tot i que responguin a homes. Sí, Sí. veníem clar, penseu que surt Els Àngels de Charlie i abans què teníem de referents d'espionatge? Missió Impossible Clar. i James Bond. Sí. Per tant, sí que hi ha aquest punt de... Oh, Per fi. sí, per fi. Però clar, perquè enganxés, suposo que s'havia de fer aquesta hipersexualització dels Sí. personatges. Suposo. potser. Sí, perquè la sèrie, que és molt més antiga, ja eren 3 dones que... Sí. I no era tan... I no era tan no així. l'he vist, però per el que es veu no crec que fos tant. No ho era ni molt menys. No Però sé. també els 70 tenien aquell component que els 70 van ser com el nou paradigma Hollywood, es moria Sí. el Hollywood clàssic, de l'edat d'or de Hollywood. Aleshores van provar coses noves com Star Wars. Oh. Cuidado, Uau, coses de sobte, supernoves. Sí, que en aquell moment sí, realment sí, però que vull dir que al final han sigut el 2000, venies del Reagan i totes les coses, havia guanyat els ultra-megacapitalisme, portaves 10 anys de visca els diners, Sí, sí. i És que potser si no haguessin tingut aquesta imatge de les noies que no tingués tant la sexualitat aquesta, és que potser no hagués tirat tant la peli. ja. Bueno, Clar, però és que dic, a mi això, vull dir, ni en ve ni en va si hi és o no hi és, però clar, potser el sector altre diu, és que no, clar, jo vull Sí, ja sí, que ve sí. que algú així, deixem veure una teta o alguna cosa així, saps? no, si el sector... Va, que paga 8 euros per l'entrada. Però saps que Mig pit. ni m'ha molestat, sí que l'escena del volant, és que és molt, té una És mica ra- de és cringe, raro, he de dir, és raro. però tu, entenc que la Dylan està fent veure que vola el cotxe i llavors està com encara fent el personatge i tot això. Hòstia, Julia, tú la agitas y yo la meto. Bueno, Sí, Ya, yo la ya. meto. Es interpretación. 100%. Te la agito. ¿Qué agito? ¿Qué agito? Clar, és que és una mica... La meto, ¿qué meto? ¿Qué meto? Bueno, Sí. en fi, Referències. Però bueno. és raro. Tot i així, valoreu bé les actuacions de les 3 actrius, valoreu... A mi jo he trobat a faltar una cosa. Què has A més, trobat a és faltar, curiós. Pau? Gràcies perquè quasi se m'oblida. Coneixeu la relació entre elles? Us queda clar qui es porta bé amb qui... Parlen molt entre les 3? Perquè jo no t'hi recordo un diàleg entre les 3 xerrant. Sí, crec que sí. crec que entre les tres es porten molt bé, bueno, es porten bé, Sí. però la Cameron i la Drew sí que és veritat que des de sempre han tingut una amistat molt, molt consolidada. Ja, és que clar, jo he trobat a faltar que menys en algun moment que parlen dels nois i un altre dels aràndanos,
I és com que en cap moment s'han assegut, que tampoc ho he trobat a faltar, per deixar-nos clar les relacions i parlar entre elles i tal. No, o sigui, directament mitjançant l'acció ja t'han demostrat que tenen una química absoluta, punto. Aviam, que és hora i mitja de pel·li, que tampoc et dona temps, això. No. Sí, siguem sincers, al final, amb hora i mitja de pel·li has d'anar... I té ritme, té bastant de ritme. Home, si una cosa té ritme, la pel·li passa... No para. Si no para, és tu, i vinga, a dormir, nen, ja s'acaba la pel·li, crèdits. Si això ho té claríssim. El tema actuacions, sí. No, jo he notat que la gent s'ho estava passant bé gravant-ho. Sí? Sabeu? Sí. Jo he notat que s'ho estaven passant bé. Això, abans has comentat Mamma Mia, passa una mica el mateix, que es veu que era perquè anaven borratxos. Però jo cada cop detecto més... Bueno, detecto, a veure, probablement m'ho inventi i no sigui veritat. Però m'amola el fet de, mentre estic veient una pel·lícula, aquella persona s'ho està passant bé o no? Saps, quan van fer corten, es va donar una abraçada amb l'altre i van hartar-se o no? Saps, o van pirar? Jo crec que hi havia, per lo que es veu, un bon ambient. Sí, no, jo crec que més endavant, sobretot que han passat 20 anys, que de fet van fer com el retrobament de les 3 i tal, no va ser aquell moment de «Ai, fue la peor experiencia de mi vida», sinó que en veritat ho recorden bé. Sí, que jo crec que en general l'ambient i entre elles, tant fora com dintre càmeres, es porten bé. Això es nota molt, jo crec. Gràcies al making of. Que tornin els making of als crèdits. Sí, molt bé. Per què s'ha tret això? Molt bé, sí, és veritat. Molt bé. Sí, senyor. Que tornin. Que tornin. Els bloopers. Els de Pixar, que a més els falsejaven. Sí. Oh, boníssim. Sí, els de Toy Story eren molt bons. Això és una pena, que s'hagi perdut. Jo vull dir dues coses molt ràpides. Endavant. Molt ràpides. Una, el senyor aquell que és mut i té una espasa... Sí. Ostres, quina mania. És el de Regreso al Futuro. No ho sabia. És el pare de Marty McFly. Sí. Hòstia, no ho sabia. Sí. A mi em va fer molta mania. Que olor de cabells. En un moment de la peli surt un programa de tele que es diu Soul Train. Soul Train és un programa que va començar a l'any 1971 i jo em pensava que només havia sigut 70 i 80, però va acabar el 2006. Per tant, sí. I quan surt el Soul Train sona això. Clar, jo aquí vaig dir, no, tio, el Soul Train, què m'esteu fotent? Després he buscat informació i sí, pot passar. En algun moment el Soul Train podia passar i sona això. Però realment el que sonava, i com a ambaixador del funky i el soul en aquest programa, normalment sonava això. Que això ja et dona una miqueta més de... I a més, el guai d'aquest programa és que feien... eren parelles que feien dues files i s'ajuntaven i ballaven i passaven pel mig de les dues files fins a arribar al final. Jo crec que algun dia ho hauríem de fer. I fins aquí el meu apunt. El què? Fer el programa, tenir parella? Un Soul Train. Un Soul Train. Crec que en general els programes de ballar a Catalunya mai han funcionat gaire. Sí, en plan de ballar. Cantar i coses així, sí. Però pel 33 segur que sí. Home, sí. El 33? Sí, home, sí. Pel 33, pobres ja n'existeix. Però ja sí com sigui, m'ha agradat molt aquest apunt perquè si una pel·li potser recupera això, és justament Tarantino. Exacte. Després. Si no és a Michael Bill, però crec que a Pulp Fiction... Bueno, clar, Pulp Fiction és molt d'abans. O sigui que aleshores no em serveix com a comparativa, però sí que és veritat que jo trobo que Kill Bill és la versió millorada d'aquesta pel·lícula. A veure, perquè jo crec que té un altre tarannà, Sí, té un altre tarannà i se la pren més a conya, realment. Sí. Totalment. Però sí. Dit això, tanquem una miqueta aquesta tertulieta i anem precisament al contingut extra que te'n trobem a faltar. O potser... O te pots fumar la meva secció... El ritme de la pel·li, potser, no? Millor? Hòstia, molt bé. Ja que estàvem parlant de música, crec que podríem parlar una mica més de música una estona. M'acabo de fumar una secció sencera. Endavant amb el ritme de la pel·li. El ritme de la pel·li, amb Pau Melero. No he entrat bé, oi? No he entrat bé. És que ves la Sílvia... Ara, el ritme de la pel·li. Però que vaig sense ulleres, Sílvia. Ara mateix per mi ets una taca. Que vaig sense ulleres i... Clar, vaig sense ulleres, no veig res. Era escoltar. Senyora, no sé qui és vostè. O sigui, no sé qui ets. Deixa'm posar les ulleres que no t'escolto, no? Sí, bastant. Doncs d'acord, passem abans, saps? El ritme de la pel·lícula. El ritme de la pel·li és un tal Ed Sheeran que ho ha fet. I vosaltres direu, Pau, no sé qui és Ed Sheeran. No sé què, gràcies. Doncs ha fet 68 pel·lis. I vosaltres direu, conec alguna? No, ja us dic jo que m'aposto al que vulgueu, la meva jubilació, que no heu vist cap d'aquestes 68. Hi ha una... Adrià, són molt dolentes totes, Bueno. I tenen molt poques visualitzacions a Spotify, són brossa, Brossa. Ni Antena 3 per la tarda. Després ho revisem. Val, tenen una, té una, el Ed Sheeran, que més o menys té una mica d'escoltes, que és una del Kevin Spacey, Key Pax.
El que se diu ahí al ballo. Què pax? Exacte. Pues el què pax I no, la puta merda. Però ha fet la banda sonora de totes les pel·lis del diari grec. Ah, crec. Pues Que a lo millor sí. A lo millor sí. Bueno. Aquestes les he vist diverses vegades. Pues, a més, totes, n'hi ha un huevo. Pues és aquest home. Va passar dels Àngels del Charlie al diari grec. Què passa? Que aquesta pel·lícula, per la banda sonora, destaca l'elecció de les cançons, però no per les composades. M'enteneu? Sí, per la seva habilitat d'agafar totes les punyeteres cançons del 2000 que deien Angels. Totes. O sigui, era l'únic filtre. Alet va dir, persona que ha d'agafar les cançons, totes les d'Angels, totes. I ja està, aquest és el meu anàlisi de la música. Bueno, us preguntaria què us ha semblat, però Júlia, has comentat que a tope amb la música, oi? Jo crec, sobretot, la que més m'ha tirat, la del tema dels crèdits. Molt bé. Crec que és la millor, a més amb les preses falses al final, vull dir, crec que és cine, totalment. I els 6 segons de Billie Jean, que us han semblat? Wow. 6 segons, només? No, jo m'he quedat una mica... que dic, ben, doncs, endavant, vale. Sí. Endavant, per Blink 182, fotent, o sigui, agafant-me per la solapa i dient, torna a tenir 15 anys. No. Sí. És el que em va passar. I The Prodigy també per... Oi. Bastant així. No, entren bé. El que passa és que a mi se m'ha fet molt pesat el tema que tota l'estona diguessin Angels. Així que avui us porto el joc de furor, que si no teniu vida de cau o d'esplai, bàsicament és, jo us dic una paraula i m'heu de buscar cadascú individualment, primer l'Adrià, després la Júlia, després el Pau, una cançó que tingui, m'heu de cantar un fragment d'una cançó que tingui aquesta paraula, d'acord? Vale. No us ho faré fàcil. Val tant en castellà, com en català, com en anglès, ok? I la paraula que heu de buscar, Adrià ve molt perdut, començarà el Pau, després la Júlia, després l'Adrià, ok? De res. Començarà el Pau, després la Júlia. Atents, la paraula que no l'he pensat, que m'heu de buscar cançons és amor. Amor, love is in the air. Ok, next one. You let it love. Next one. Ara m'has trencat la ment, però jo pensava que era una paraula per cadascú. Jo ja estava tranquil esperant la meva paraula següent. No, amor. Passa palabra. Pues eliminat. Queden 2. I wanna love you. Next one, Júlia. Love is wanna look at Pau. me. Love is natural, I can believe. Júlia. Love is in the air. Repetida. Ai! Ha guanyat el Pau. Saps que ni m'havia enterat? Jo només estava pensant, vale, que no me la prengui. I llavors has ja... donat temps a fer una altra? Sí. L'hem fet molt ràpid. Sí, però l'Adrià que... No, ara que jugui, ara que torni, clar. Sí, però jo ho intento, Val. És que potser em quedo en blanc igual. Us he dit amor, ara us diré cel. Val, cel, cielo o sky. 3, 2, 1... Sky for the stars. Serveix. Ai. Next one, eliminada, Adrià. Ja està. Hòstia, cel? Mr. Blue Sky, per exemple, ja està. Bueno, doncs Pau, has tornat a guanyar. Dime cielito lindo que yo... Jo ho sento, però soc molt dolent per aquestes coses. Ostres, doncs no tinc més. És més, quan tu m'has dit furor, no sabia ni quin coi de cosa era. Per això ho he explicat. No, res, pensava que no va haver més competència. Heu jugat molt bé, l'amor m'ha agradat molt. No, heu fet un ping-pong molt bé. Ho heu fet molt bé. Doncs podeu jugar a casa, sols és una mica trist, jo ho he intentat, però com no tens ningú que competir, és molt trist jugar a furor sol. Li estic demanant als creadors que intentin crear una versió per la gent que estem sols. També et diré, Pau, jo jugaria sol i el perdria. Diria, mira aquesta paraula. Merda! Me l'he robat. Repetida, no, puta. Però bueno, i fins aquí la meva secció de Rima de la Peli, que aquestes pel·lícules del 2000 te posaven un bon repertori i te donava absolutament igual. Sí, la veritat és que sí. Amb això bona feina. I ara sí que, si vols, podem passar al contingut extra. Què et posaven les pel·lícules del 2000? Contingut extra! Contingut extra. Doncs vinga, som-hi amb el contingut extra. És una espècie de concurs, va cap a tu, Júlia, d'acord? I et diré unes preguntes i unes opcions. Segons el que contestis, al final se't donarà una puntuació. I segons el que hagis tret en aquesta puntuació, podràs ser un àngel de Charlie, vale? Un Sonny Angel o un àngel de l'illa. Vols que et conti els punts, Pau? Que un àngel de l'illa vol dir ser Mossos d'Esquadra. Sí, per exemple. La primera pregunta, atenció, 3 opcions. La primera pregunta, hi ha una bomba i l'has de desactivar. Quin cable talles? Opció A, el vermell. No estic del tot segura, però tallaré el vermell i m'esperaré a l'últim segon per tallar-lo. Opció B, no em van ensenyar els colors, per tant faré una trena amb tots els cables i esperaré que algú altre ho faci perquè sóc de la generació Z. O opció C, el més important és la comunió de tots els catalans i que tots es sentin que formen part de la mateixa explosió. Molt bé. Jo faria la A.
Molt bé. Següent pregunta. T'has d'infiltrar a una festa de gent rica. Què et poses d'outfit per passar desapercebuda? Opció A. Et vesteixes com una cambrera i sospitosament filtreges amb un playboy de 80 anys per robar-li una clau d'accés a una caixa forta. Opció B. Vas completament despullada, et poses un casc que simula una cirera i fas cara de la nena de xurro que aquelles dels quicos. Quin mal rotllo, Pau? Endavant. Opció C. Et vesteixes com un enterramorts i treus temes de conversa com els quilòmetres que has corregut aquest matí o el temps que fa per semblar un personatge secundari. Tiré la A. Molt bé. Tercera i última. Un mercenari vol lluitar amb tu fent karate. Què fas? Opció A. Li plantes cara amb moviments de karate, kung fu i una càmera lenta que et permet fer salts estranyament estàtics. Vale? Opció B. Et despulles i t'arrepenges... Pau? Opció B. Et despulles i t'arrepenges a una taula per mirar-lo de reüll. Vale? Molt bé. Opció C. Crides a la calma i al seny, li pagues uns calés i menteixes dient que no has amagat cap indemnització com es va fer amb el Hard Rock. Fem la A. D'acord. Comptaré els punts i són tots el mateix. Podia ser un àngel de Charlie, podia ser un Sony Angel o podia ser un àngel de l'illa i enhorabona, ets un àngel de Charlie. Ole! Molt bé. Bravo. Mira, la Melody. Marxa d'aquí. Melody, ja està. Prou. Per favor. ¿No hay una señora cantando allí todo el rato de fondo? Per favor, Melody. Ets un àngel de Charlie, ja pots salvar el món... pots salvar a un multimilionari d'una conspiració espia contra ell amb tacons i ballant tota l'estona cançons que no van on toquen. Però bueno, endavant. D'acord? O sigui, felicitats. Gràcies. Molt bé. Doncs fantàstic, i amb això sí que ara arribem una miqueta al final, no, ja, del tancament Sí, de tot això. marxem ja d'aquí, va. Jo crec que tinc febre. Doncs sí, necessites un... Baròmetre! El baròmetre. Bueno, doncs, Pau, comences tu, Corbalan, amb la teva nota. La meva nota és un 2,5 sobre 5. Explosions i estereotips dels 2000 estem ben tips. Ja està bé. T'han fet alguna cosa el 2000, a tu? Sí, no, a mi no m'agraden gens els 2000. Per què? Però ja estan tornant. Ja ara tornen. Aquest és el problema. Aquest és el problema, que estan tornant. Som d'una generació que ens pensava que érem supermodernos perquè el nostre ordinador feia menys soroll que els 90, però seguia fent igual de soroll i si trucava se'n anava tot a tomar pel cul. I això ho vaig viure. I una pel·li trigava 3 dies a descarregar-se. Per l'amor de Déu, els 2000 no van ser una bona època. Era cutre, els 2000. Ja sí, per cert, si descarregaves pel·lis als 2000 és que eren il·legals. Jo no ho he fet mai, això m'ho han explicat. I hi havia un anunci al principi que era tan... Superbo! Sí, Sabies que aquell anunci el van denunciar perquè la música tenia copyright? Bé. És el més heavy. Allò que pensaves que, joder, en part deies, joder... L'anunci de la pirateria, L'anunci famós de la pirateria era un anunci pirata. O sigui, és el més heavy, que jo veia el DVD i deia, joder, però aquests anuncis es posaven als DVDs que estaven pagats. Clar, o sigui, jo no sóc a qui li has d'enviar aquest anunci, capullo. Jo no sóc aquest suposadament terrorista. T'ho imagina't, papà està en plan dient, però a mi per què? Però si he agafat una música de l'internet. Clar. I sí. Si jo sóc el poder suprem de tot, com estic jo incomplint res? Van anar al metge per superiorities. Sí, no. En Bueno, fin. Pau, la teva nota? 2,5 sobre 5. Dura. Però és que això, a mi em sembla molt fort el teu comentari d'avui, Dura. Tota la peli fan comentaris en dobles sentits i jo no puc dir dura. Sí, però dura el què? Una hora i mitja. Endavant. Endavant. Adrià, endavant. Jo li he posat un 3,5 sobre 5. Si te la prens a conya, és molt bona. Molt la bé. Veritat. Jo me la vaig prendre així. Jo l'he xalat molt. Júlia, comenta'ns. Com són. I tu? Jo és que, clar, no tinc la visió com vosaltres tan crítica, perquè, clar, us estic dient que és la meva pel·li preferida, per tant, per mi és un 5. Molt bé! Molt bé. Un 5. Frase. 5 sobre 5. Amb ma mare he ballat. Molt bé. Ma mare ha ballat. Doncs vinga, va, marxem d'aquí. Doncs dit això, sí, anem plegant. És hora de sopar. No som ningú, el teu programa de cinema de confiança. Ens hem de fer foto. Realitzat i locutat per la generació més preparada de la història.
que ens hem de fer fotos. Doncs moltes gràcies a tots per escoltar el No Som Ningú. Us portem aquí al curet per escoltar-nos. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes @nosomningú_oficial. Una promo que vulguis fer, poden seguir a tu també. Se'n podeu seguir on vulgueu. Però per xarxes. Pel carrer no. Bueno, pel carrer no seria el primer cop, però vull dir... Com? Què? No dona temps no dona temps. Crítica social de Però sí, sobte. em podeu seguir, si em veieu a un cinema lluny de Tarragona, em podeu dir hola també, si voleu un Molt bé. autògraf, doncs també us el Endavant. dono. I un cop més, moltes gràcies, Pau, De res, a disposar. pels dos, a la Sílvia i a la Laura, que estan aquí tirant endavant això. Sílvia, Laura! Radio Cambrils de sobte també, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres també. I sobretot, la setmana vinent tindrem programa dels Oscars. No encara el dels Oscars, sinó la prèvia, que és dimarts, que comentarem o Emilia Pérez o The Brutalist. Vale? La mare que em va parir. Així que voteu per la que menys us agradi, si ens voleu torturar, o per la que més us agradi, si voleu que ens ho passem bé. I sobretot, diumenge, la nit dels Oscars, Ara, estarem allà en directe, En nosaltres, directe, per tot explicant-ho arreu. tot. Bueno, allà no estarem a Los Angeles. Estarem No. més aquí. Més que allà, estarem aquí. Serem els vostres àngels dels Oscars. Sí, realment sí. Voleu ser el nostre Charlie? I recordeu, això com sempre, a les 9 en directe per Tarragona Ràdio, l'96.7 de la FM, o per YouTube, al canal de Tarragona Ràdio. I el dimecres? I dimecres, a la resta de plataformes, hi ha Ràdio Cambrils. Molt bé. I ara sí, bona nit, visca el cinema en català i visca Tarragona! Visca el Charlie!